Un partit, jo crec que molt tens, poc vistós, ha sigut un partit poc lluït, però sí que tots dos equips hem vist que ens hi jugàvem molt. I el fet de jugar-nos-hi molt fa que es produeixi aquest tipus de partits. Partits que prens pocs riscos, que intentes materialitzar el poc que tens, i bueno, hem de fer bo l'empat, un d'aquests partits que ens falta poder aquest punt d'experiència degut a l'edat de les jugadores. Tenim un equip molt jove, però bueno, que mica en mica ens hem d'anar curtint i hem d'anar vivint aquest tipus de partits.